Soc el Santos del Bar Cortijo i avui prepararem un escabetx de garum i moixina. Hola, soy Ana del restaurante Acu y vamos a hacer una crema de calabaza alejandrina con albóndigas marinas. Hola, soc el Ramon del Llagut. Avui us faré unes sardines farcides de fruits secs i dàtils sobre una crema de carbassa amb un oli de sajolida i comí. Hola, sóc el Xavi del restaurant Seasons. Avui us cuinarem corball al fonoll.